Una primera prova després del confinament oficial dintre dels calendaris i que, després de tot aquest desori que ens ha portat la pandèmia, doncs lògicament, com a mínim se'ns ha obert una finestra. Hem d'anar molt amb cura i sobretot el treball que s'ha fet durant tot el confinament des de la Federació, des del Comitè de Seguretat, des de tota la Junta Directiva per establir uns protocols que a més han sigut una mica el model que han seguit no només inclús les mateixes autoritats i moltes altres federacions. Aleshores, doncs, és importantíssim el fet que les entitats es conscienciïn de que ho hem de fer sobretot donant la màxima seguretat als esportistes, perquè això ens hi va de que puguem continuar fent esport o no. Per una banda, vols que es faci perquè és el primer esdeveniment esportiu que es fa aquí dalt, i per altra banda doncs, tens por, és normal que tinguis por perquè no saps si la gent que ve de fora o així doncs, pot ser que porti el virus o no el porti, no ho sabem. Tenim la sort de tenir les muntanyes que tenim, és el nostre tresor, i és evident que una de les activitats que farem aquest estiu són les sortides a la natura, perquè no podem fer gaire cosa més. Teníem moltes ganes, teníem aquesta data al calendari personal i familiar. Han vingut el matrimoni i respecte no, perquè coneixent els birimbins sé que faran les coses com avui ja hem arribat el que han fet, és a dir, temperatures, mesures de seguretat. Estic convençut que em diran el que tenim que fer en quant a marxaires i al final tot passa per una conscienciació personal de tu mateix, o sigui, jo diria que por no. I l'esport i la muntanya, sobretot el bosc, ajuda moltíssim a desestressar, a treure'ns totes aquestes coses que tenim i que ens han vingut d'estar tancats, de les noves maneres de fer, i el bosc és una cosa que t'aixeca l'ànim, te renova, i fer una marxa nòrdica trobo que és un passeig per la muntanya que ens ajuda a tots a desconnectar una mica de tot el que ens està passant.